Els dies 22 i 23 d'agost es va celebrar el Pitch and Putter Belt a Holanda, el segon European Stroke Play Championship, el campionat d'Europa individual que es juga cada 4 anys. La competició jugada en el marc de la European Pitch and Putt Association hi participaven jugadors d'Irlanda, Holanda, Regne Unit, Noruega, Galícia, França, País Basc i Catalunya. Aquest cap de setmana hem disputat aquí a Holanda el Campionat d'Europa de Pitch and Putt, que és la prova més important d'enguany del Pitch and Putt internacional. Té una cadència de cada 4 anys, ara feia 4 anys que no celebrava el Campionat d'Europa individual. L'última vegada el campió va ser el senyor Ian Farrelly, d'Irlanda. Els jugadors que han anat a representar Catalunya a aquesta edició, aquí al Pitch and Putt d'Orbelte, s'han trobat un camp un xic diferent del que estem acostumats nosaltres a jugar a Catalunya. A Catalunya, la nostra forma de jugar, el nostre swing, és un swing una mica més planer, la bola no surt amb tanta alçada com surt aquí a, com té que sortir aquí a Holanda, per passar els obstacles que hi ha i també per aturar la bola green, i això ha estat un hàndicap pels nostres jugadors. Els jugadors catalans arribaven dies abans del torneig per entrenar al camp, que al ser una competició internacional es jugava sota mides EPA. El camp d'estil irlandès tenia uns greens molt petits, ràpids i durs, i les distàncies oscil·laven entre els 33 i els 68 metres, cosa que complicava el bon joc dels catalans més acostumats a mides més llargues i greens més amplis. Aquí és molt diferent perquè les distàncies són molt més curtes i alhora és molt més complicat frenar la bola. A part, els greens els han deixat molt durs i fer greens era complicat i aleshores havia de jugar molt amb el xip i el pad. A falta de 5 forats, semblava que s'enduria el campionat John Cahill, que anava 4 cops sota part de la volta. En el mateix partit hi havia l'irlandès Liam O'Donovan, que anava un cop sobre part, i va capgirar la classificació acabant amb 5 birdies en els últims 5 forats, adjudicant-se així el triomf. D'aquesta manera quedava primer classificat Liam O'Donovan, amb un acumulat de 19 cops sota par, seguit per John Cahill, amb 18 cops sota par, i el tercer classificat era John Crangle, amb 17 cops sota par, tots tres jugadors irlandesos. El millor català a la classificació general va ser Javier Gamero, amb un resultat acumulat de 2 cops sota par i ocupant la posició 23. La classificació femenina la va guanyar Esther de Sijhoff, seguida de la catalana Marta Farrés, i en tercer lloc la també holandesa Susan Bosch, i la categoria juvenil la va guanyar Michelle Van Hill, seguit dels catalans Ivan Ponsdomènec, que va aconseguir el segon lloc, i la Carla Puig, que quedava en tercera posició. A nivell d'Europa, el Pitch and Putt està en un moment, diria que brillant. Brillant perquè Irlanda continua a la seva línia, igual que Catalunya. Som les potències en aquests moments, no solament europees, sinó mundials, de Pitch and Putt. Però tenim un fenomen que a Holanda s'estan produint canvis. Ha hagut un canvi important, ha hagut un canvi amb el tema de la direcció de l'organització del Pitch and Putt. Van tenir uns problemes econòmics, la persona que ho portava com si fos un negoci, i ho ha deixat en mans dels propietaris de camps i dels jugadors, en el qual s'ha donat un impàs bonic perquè el Pitch and Putt se desenvolupi esportivament.
Dies 11 i 12 de juliol, organitzat per la Federació Catalana de Pits Empat, en el Pits Empat Portal del Roc, a la comarca del Garraf, es va celebrar la desena edició de la Copa Catalunya Trofeu Soliu. On van participar els 8 equips millor classificats del Campionat de Catalunya per equips. Els participants van ser els equips de primera divisió, el Pits Empat Badalona, que va ser el campió de l'edició passada, Franciac, Gualta Grup Escrivà Interiors, Xerinola Tenis Mora, Can Rafel, La Tratoria Lleida, Vallromanes A i Tinc Handicap 1. En cada enfrontament entre dos equips hi havia 9 punts en joc, 3 parelles foursome i 6 d'individuals, tot sota la modalitat match play, joc per forats. Joan Hernández, president del Portal del Roc. A veure, Joan, què representa pel camp una competició com aquesta de la Copa Catalunya? Doncs mira, un compromís molt important perquè ja és una finalíssima. Una finalíssima on jugadors, diguéssim, que juguen aquí, els 8 equips que han jugat, són d'un gran nivell, doncs suposa doncs, tenir pues, això, tota la instal·lació, diguéssim, tot el pitch empat, diguéssim, tenir-lo en les millors condicions. Condicions que ells ens exigiran i condicions que nosaltres els hi hem d'oferir perquè ells puguin doncs, això, donar tot el que ells saben i en el seu joc. Els equips que arribaven a semifinals eren els de Badalona, Can Rafel, Gualta i Franciac. Can Rafel guanyava per un ajustat 5-4 al Pits Empat Badalona i Franciac guanyava a Gualta per el mateix resultat. A la final jugada diumenge, Franciac es proclamava campió guanyant a Can Rafel per un resultat de 5,5 a 3,5. L'equip de Franciac és la tercera vegada que guanya la Copa, que també la va guanyar el 2005 i el 2011. Va quedar Gualta Grup Escrivà Interiors, que va guanyar el Pits Empat Badalona per 5,5 a 3,5. La cinquena posició va ser per Xerinola Tenis Mora, que va guanyar per 7-2 a Vallromanes A. Aquest any era la segona edició de la Copa Catalunya de segona, tercera i quarta divisió. La segona divisió es va jugar al Pits Empat Fornells i va guanyar l'equip de Franciac Pits. A la tercera divisió la va guanyar Sant Andrius, al camp del Vendrell. I la quarta divisió jugada al Pits Empat Bellpuig la va guanyar Xerinola Handicap. Portal del Roc, per de tia Green. Yeah!
El passat 13 i 14 de juny es va celebrar al Pizza Empat Franciac la 19a edició del Campionat de Catalunya Absolut de Pizza Empat 2015. En total hi van participar 258 jugadors i jugadores, incloent els de la fase prèvia, jugada al cap de setmana anterior. En acabar la primera jornada de dissabte, encapçalava la classificació el jugador Jordi Serra, amb un total de 101 cops. Només un cop per darrere hi havia el jugador de Platja d'Aro, Marc Lloret, i en tercer lloc, amb 103 cops, es situava el jove jugador local, Eric Puig. Diumenge començava la jornada amb un dia gris i els tres jugadors que estaven a la part alta de la classificació no van perdonar. En els primers forats de la quarta i darrera volta començaven a caure les primeres gotes de pluja i el jugador local, Eric Puig, feia parts assegurant-se mantenir el resultat. Jordi Serra, amb un joc molt sòlid, no acabava d'entrar als pats i el forat 2 feia el primer bugui de tot el campionat, que el contrarrestava amb un birdi al forat 4. En Marc es situava ràpid dins del partit fent un birdi al forat 2, però una mala sortida al forat 4 li costava un bugui. Arribats al forat 8, es va haver de parar el joc durant 30 minuts per motius de seguretat per la tempesta amb llamps. Els resultats acumulats en aquell moment eren Jordi i Eric Puig amb 11 cops sota par i a només un cop Marc Lloret. Darrere d'aquests hi havia Dani Coleman, Albert Gironès i Jaume Vidal amb 7 cops sota par. Més tard, els jugadors van tornar a les sortides i ja començava a parar de ploure i no va trigar en sortir el sol que posteriorment va dominar el dia. Amb les estores mullades i tornant a jugar, poden col·locar la bola. Els jugadors seguien lluitant pel campionat. Arribats al forat 14, començaven els forats més complicats del camp. En Marc arribava amb 8 cops sota par, l'Eric amb 10 cops i en Jordi anava líder amb 11 cops sota par. Feia 3 pats al forat 14, posant-se empatat amb l'Eric Puig, i al forat 15 el jugador local feia birdie, posant-se un cop per davant d'en Jordi. Al forat 16, l'Eric i en Marc feien bugui, quedant la classificació momentàriament amb en Jordi Serra i l'Eric Puig al capdavant de la classificació amb 10 cops sota par i en Marc Lloret 3 cops per darrere. Quedaven 2 forats. Al 17, l'Eric feia corbata per birdie i en Jordi tampoc aconseguia fer el pat. Va ser al forat 18 on es va decidir la victòria. En Jordi Serra la tenia fora de green i no va entrar al pat per birdie.
acabant amb 10 cops sota par. L'Eric Puig deixava la bola a 2 metres del forat i va fer birri, proclamant-se d'aquesta manera campió de Catalunya absolut amb 205 cops, 11 sota par. El passat dissabte, 19 de setembre, es va disputar la 18a edició del Campionat de Catalunya Femení al Pitch Empat de Bellpuig, a la comarca de l'Urgell. Aquest cap de setmana hem tingut un dels campionats de Catalunya que més m'agraden, especialment a mi. Una categoria promocional, la categoria femenina, en la qual, tot i lo difícil que són les dones sempre de treballar amb elles, de gestionar-les, sobretot quan estan totes juntes, però hi ha molt bon rotllo, hi ha molta camaraderia. Van participar un total de 41 jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat. A nivell de col·lectiu femení tenim dues proves importants, a principi de temporada a l'Interclubs femení i com a segona etapa, diguéssim, és el Campionat de Catalunya. Val? Normalment a l'Interclubs femení doncs, fem 5 proves més la final, que aquest any ha sigut un èxit, i després fem doncs, cap a l'octubre, setembre-octubre, doncs, la femenina. Es va donar el tret de sortida a la primera volta de la competició. Un cop disputats els primers 18 forats, liderava la classificació l'Elia Folk, amb 3 cops sota par, qui es va mostrar molt regular en fer tot pars i 3 forats amb 2 cops. Pel matí, la veritat és que he jugat molt tranquil·la, m'estaven sortint les coses bé i després per la tarda tenia la mateixa estratègia, seguir jugant igual. I hi ha hagut un moment que he fet 2 bogis seguits i allà pues, he patit una mica, però m'he posat les piles i he seguit endavant i al final he acabat sortint. En posició anava la jugadora del Pitch Empat Badalona, Marta Farrés, amb 53 cops, i en tercera i quarta posició anaven la local Marta Cucurull i la Carla Puig, del Pitch Empat Franciac, amb el Parc del Camp. A mesura que anaven passant els forats, l'Èlia s'apropava més al títol. El seu avantatge respecte a les seves perseguidores s'anava ampliant fins als 8 cops que li treia la segona classificada, la gironina Carla Puig. Es va proclamar campiona de Catalunya femenina 2015. Cal recordar que ja va ser campiona també l'any 2006 i sotscampiona el 2003 amb només 12 anys. La veritat és que pel matí m'he sentit molt bé. He tirat a green, jo diria que els 18 greens que hi havia, i si no, les he deixat molt a prop. La veritat és que amb el pat una miqueta fluixa, m'han entrat 3 i per això he acabat 3 sota, però sempre es pot fer millor. I després la jornada de la tarda, una miqueta més fluixeta, però al final m'han acabat entrant 2 verdis que m'han ajudat molt, la veritat. Home, sempre és un orgull pel camp, i nosaltres estem encantadíssims sempre que s'organitza la prova de la federació de Pitch Empat. Just a dream. Let this spirit stay alive.
31 de octubre y 1 de novembre, es va disputar la 14a edición del Campeonato de Cataluña Senior al Pitx en Pat Mas Pagès, a Sant Esteve de Guialbes. Siempre estamos contentos de tener un campeonato de estas características aquí en Mas Pagès. El campionat es va jugar a 36 forats, després dels primers 18 hi va haver un quadruple empat a 53 cops, entre els següents jugadors, la Pilar Montero del Pitx en Pat Vallromanes i en Carles Millán, Josep Martínez i en Juan Martínez, tots tres del Pitx en Pat Gualta. El camp està molt bé, molt difícil, com sempre, ja sabem que Mas Pagès és per excel·lència el Pitx en Pat més difícil de Catalunya, però bueno, per això estan els reptes, a mi m'agrada jugar en camps complicats i difícils. El campo, creo que le inauguré, bueno, el campo este ya estaba, creo que es uno de los primeros que hubo, y ya cuando había 9 hoyos ya venía a jugar yo. Es un poco difícil, es muy técnico. Al voltant de les 14 hores del migdia, després que els participants agafessin forces, es va iniciar la segona i decisiva volta de la competició. Anaven jugant-se forats i les posicions capdavanteres variaven. Un cop acabada la segona volta, el millor resultat el va fer en Josep Gurillo, del Pitx en Pat Gualta, en 48 cops. Gurillo, que no sortia del grup líder, va lluitar fins a aconseguir fer una gran segona volta que el va situar al capdavant de la classificació. Josep Martínez, que també va fer un gran resultat de 49 cops, va arribar al forat 17 amb molta seguretat. Duia dos cops d'avantatge respecte a Gurillo i va acabar la volta fent birdie, dos cops, al forat 17 i al 18. El camp en aquests moments està, jo crec, en un bon moment. Difícil, com sempre, però molt bé. Molt bé. Ha passat un estiu una mica durillo amb tota la sequera, però en aquests moments està perfecte. Bueno, a Castelló me'n recordo que vaig empatar amb en Juan Paz i em va costar més perquè van empatar i era el desempat, llavors vaig guanyar en el tercer forat de desempat. Però aquí, el no empatar amb ningú, bueno, ha sigut poder més fàcil, però era més complicat de jugar. He fet el mateix resultat, si sota aquí i si sota en allà. Encantats de tenir els sèniors aquí, ens han portat tots molt bé. Han demostrat la seva categoria i a tornar-hi l'any que ve.